Camille Marcet, com tu sabeu, vaig en les llistes del PSOE amb Pablo Puig. He acceptat aquest nou repte perquè crec que la Font necessita certes actuacions que fins ara no s'han fet. Com està passant a nivell nacional, la política necessita gent jove amb noves idees. Estic segur que val la pena treballar pel futur del nostre poble. És el moment de la feina.